Evangeli segons Lluc, capítol 22, versets de l'1 al 13. Complot contra Jesús i preparació de la Pasqua. Era a prop la festa dels àzims, la Pasqua, que en deien. Els grans sacerdots i els escribes volien eliminar a Jesús, però no sabien com fer-s'ho perquè tenien por del poble. Satanàs es ficà en Judes, l'anomenat Iscariot, que figurava a la llista dels 12. Aquest se'n va anar a parlar amb els grans sacerdots i oficials del temple sobre la manera de lliurar-lo a Jesús. Tots contents van convenir a donar-li una quantitat determinada. Judes s'hi va conformar i mirava de trobar l'oportunitat de trair-lo al marge de la gent. Va arribar el dia dels àzims i calia sacrificar l'anyell pasqual. Jesús envià Pere i Joan dient: «Aneu a fer els preparatius perquè puguem menjar l'anyell pasqual». «On vols que el preparem?», li diuen. «Mireu», els respon, «quan haureu entrat a la casa us sortirà al pas un home amb un canti d'aigua. Seguiu-lo fins a la casa on entri. I direu a l'amo de la casa: el mestre et diu on és la sala per menjar-hi l'anyell pasqual amb els meus deixebles. Ell us ensenyarà al pis de dalt, una sala espaiosa i guarnida. Feu-hi els preparatius». Van anar-hi i ho van trobar tal i com els ho havia dit, i van preparar-hi el sopar pasqual.